Mi abuelo fue un llaurón, mi abuelo fue un llaurón. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llauró, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vespra a totes i tots, estimats oients de Va de vie. Avui tractarem un tema d'actualitat que afecta a tots els consumidors de vi. La nova regulació europea sobre l'etiquetatge de les ampolles en vigor des del 8 de desembre de 2023. Aquesta evolució pretén aportar més transparència detallant tots els ingredients presents en una botella de vi, així com els seus valors nutricionals. Fins ara, el vi era una excepció pel que fa a la legislació, sense cap informació fins al punt d'ometre l'origen de producció i la varietat de raïm, vedat exclusiu de les denominacions d'origen. A partir d'ara, cada etiqueta de vi ha d'incloure dos elements essencials. La llista d'ingredients. Això inclou no només el raïm, sinó també tots els additius i auxiliars tecnològics utilitzats durant la vinificació. La declaració nutricional comprèn el valor energètic del vi en forma de taula, expressat en kilojoules, kJ, i en kilocalories, kcal, per a 100 mil·lilitres. Aquesta informació pot mostrar-se directament en l'etiqueta o ser accessible mitjançant un codi QR. De fet, per a limitar l'espai utilitzat en les etiquetes, certa informació, com la declaració nutricional completa, pot digitalitzar-se i ser accessible via un codi QR. En escanejar aquest codi, amb el teu smartphone es pot accedir a una informació detallada sobre el vi més enllà de les mencions obligatòries com el domini, els mètodes de producció i fins i tot suggeriments de mariatge. Sense entrar en polèmiques, és important saber que la majoria dels vins industrials contenen una varietat d'additius per a modificar el gust, la textura o l'estabilitat del producte. Podem trobar els agents de clarificació, utilitzats per a, entre cometes, netejar el vi. Estos agents poden ser d'origen animal, com l'albumina d'au, la caseïna, proteïna de la llet o la gelatina. Alternatives minerals, com la bentonita, que és una argila, també són comunament utilitzades. Acidificants, per a ajustar l'acidesa del vi, àcids com el tartàric, màlic o làctic poden ser afegits. Aquestes pràctiques estan regulades i varien segons els països i les regions vinícoles. Tanins afegits per a renforçar l'estructura del vi. Encenalls de fusta, utilitzats per imitar l'envelliment en bota de roure. Llevats seleccionats, per a millorar la fermentació per falta de llevats indígenes o orientar les aromes del vi. Agents estabilitzadors, la llista dels quals és definitivament massa llarga per a citar-los tots avui. Conservants, el més conegut és el diòxid de sofre, SO2, sempre mencionat amb la frase conté sulfits en les etiquetes, però també sorbat de potassi, bisulfit i metabisulfit de potassi, lisozim, àcid ascorbic i dicarbònic de dimetil. Bona sort! Gas de composició o per l'embotellatge, argó, nitrogen, diòxid de carboni.
alguns components no es consideren aditius i no han d'indicar-se en la llista d'ingredients. És el cas dels encenalls de fusta. D'altra banda, s'ha d'indicar clarament les substàncies susceptibles de provocar al·lèrgies o intoleràncies. Esta nova regulació sobre l'etiquetatge dels vins és un avanç important per la transparència i la informació dels consumidors. Per als productors de vins naturals és una benedicció. De fet, s'esforcen per utilitzar només raïm en els seus processos de vinificació, sense additius ni intervencions químiques. En Xina, la llista d'ingredients de les seues botelles es resumeix sovint en una sola paraula, raïm, així com la menció sense sulfits afegits, ja que el vi pot contindre naturalment alguns mil·ligrams. Per fi, el consumidor té accés a una informació detallada sobre el que hi ha o no en la seva botella. Però, paradoxalment, ara sabem més sobre els additius que sobre les varietats i l'origen del raïm o la quantitat exacta de sulfits present. Siga com siga, aquest avanç marca un punt d'inflexió cap a més transparència, permetent a cadascú fer les seues eleccions amb ple coneixement de causa. I per als vins naturals és una oportunitat més per a demostrar que no tenen res a amagar. Raïm i au. Gràcies per la vostra fidelitat i fins prompt en Radio Pego per a una nova crònica. Salut i vi! Moment d'estar units